el catalanisme conservador i les bases de Manresa. Vers 1888 comença a fer-se visible l'existència de dues grans tendències ideològiques dins del catalanisme. D'una banda, un catalanisme de caràcter progressista que procedia del republicanisme federal i que defensava una concepció democràtica de la nació catalana sobre la base de la sobirania popular, el sufragi universal i el laïcisme, tradició catalanista, progressista, representada per Valentí Almirall o Serafí Pitarra, que entroncava a nivell europeu amb el nacionalisme italià i la ideologia republicana, democràtica i laica de Mazzini i la Jove Itàlia. Per l'altre costat, un catalanisme conservador que va tenir formulacions diverses a finals del segle XIX, que entroncava tant amb el carlisme i el seu tradicionalisme polític i religiós, com amb les concepcions conservadores de la nació defensades pel romanticisme alemany i la idea de Volksgeist o esperit del poble, que es troba amplament desenvolupada en l'obra de capçalera de Prat de la Riba, La nacionalitat catalana, 1906. El catalanisme tradicionalista d'arrel cristiana fou una de les formulacions del catalanisme conservador. Aquest catalanisme tradicionalista havia defensat el carlisme i els seus principis catòlics integristes i antiliberals, però quan el papa va fer públic el seu suport a la monarquia d'Alfons XII, una part dels carlins buscaren aixopluc dins el liberalisme més conservador. Clergues com Jaume Collell i el bisbe Josep Morgades impulsaren un moviment cultural i intel·lectual des de les institucions eclesiàstiques de la ciutat de Vic d'apropament al catalanisme conservador. És el bigatanisme, en un intent de cristianitzar un moviment polític que s'havia iniciat sobre bases laiques. Els tradicionalistes es van dotar d'un portaveu al setmanari La Veu de Montserrat i van promoure les campanyes per a la celebració del mil·lenari de Montserrat, 1881, la restauració del monestir de Ripoll, 1883, o la petició que els bisbes fossin tots catalans. El principal representant de la tradició bigatana fou el bisbe de Vic, Josep Torres i Bages, que l'any 1892 va publicar l'obra La tradició catalana. Torres defensava un catalanisme d'arrels cristianes, d'ideologia regionalista, però allunyat de l'acció política. L'esperit de la nació catalana es fonamentava en tres pilars: la família, la propietat i la religió, valors que Torres concebia en base a una edat mitjana idealitzada davant una societat moderna corrompuda per la industrialització. El regionalisme de Torres i Bages es justificava en la voluntat divina i es pot resumir en la seva frase més coneguda: Catalunya serà cristiana, o no serà. Torres participà també de la formulació més política del catalanisme conservador. Fou conciliari de la Unió Catalanista i president de la comissió redactora de les Bases de Manresa, la fita més destacada del catalanisme conservador fin i secular. L'èxit de la campanya per mantenir el dret civil català en el Codi Civil espanyol de 1889 va portar el grup de catalanistes conservadors de la Lliga de Catalunya a proposar la fundació d'una nova entitat que coordinés tots els grups catalanistes comarcals i propagués les idees regionalistes per Catalunya. Així, el 1891 es va constituir la Unió Catalanista, una federació de tots els grups, centres, associacions, ateneus, cooperatives, publicacions de caràcter catalanista. La Unió Catalanista va celebrar diferents assemblees de representants de les entitats per promoure els principis regionalistes i un programa polític comú.
Sens dubte, la més important fou la primera assemblea de delegats a Manresa, convocada per aprovar un programa polític del catalanisme conservador amb el nom de Bases per a la Constitució Regional Catalana, més conegut com a Bases de Manresa. Les Bases de Manresa, de 1892, proposaven un autogovern regional català dintre la monarquia espanyola, sobre la base de la plena sobirania del poble català, l'oficialitat de la llengua catalana i un marc polític jurídic heretat dels furs o constitucions de Catalunya abolits per Felip V el 1714. Es tractava d'un projecte d'autogovern regional conservador socialment i políticament tradicionalista que no es basava en els principis democràtics del liberalisme o el republicanisme. Doncs defensava, per exemple, unes Corts catalanes formades per sufragi corporatiu de tots els caps de casa. Les diferències dins la Unió Catalanista entre els partidaris de convertir-la en una organització política i els que no volien debilitaren la federació, que entrà en crisi a partir de 1901, quan es va fundar el primer partit polític catalanista, la Lliga Regionalista.